Molt bon dia, senyores i senyors. Seguim a la sintonia de Ràdio Palafrugell. Rebi la benvinguda amb aquest nostre espai. Avui anem a xerrar uns instants, uns minuts de comerç a Palafrugell. Concretament amb una activitat que tindrà lloc aquest proper dissabte a la nostra vila, el Shop Local Day. Sempre diem les coses en anglès, que no entenc anglès alguna vegada els hauríem d'explicar. Un dia del comerç local seria bàsicament per parlar-ne. Hem convidat a dos representants d'Oxigen, que són l'Albert Perals, bon dia, i l'Àngels Polida, bon dia. Bon dia. Anem a parlar una mica d'aquesta iniciativa i de com està una mica el món del comerç. Tots dos sou comerciants, tots dos ho viviu de prop, per tant, ja aprofito per fer les dues coses una mica, perquè m'expliqueu com esteu ara mateix. Què és aquest Shop Local Day, Albert? Hola, bones. Mira, el Shop Local Day és el dia del comerç local de Palafrugell. És una iniciativa que a Palafrugell l'encapçala l'Assumpta de Ferreteria Palafrugell, i ve des de fa molts anys i es va iniciar als Estats Units, que el divendres fan el Black Friday i el dissabte es van ajuntar tots els petits comerços i van dir, nosaltres també hem de fer força, també hem d'existir. Perquè, esclar, el Black Friday sol ser per comerços o empreses molt i molt grans que tenen molt de ressò i molta força. I, bueno, nosaltres hem intentat captar aquesta manera de fer i hem dit, doncs, a Palafrugell nosaltres també ens ajuntarem un dia, tot el petit comerç, i més ara, després del primer confinament, ara amb aquest segon confinament perimetral, vull dir que les coses i els ànims estan una mica baixos, i intentar unir, perquè l'unió fa la força. A data d'ahir, em sembla, i al vespre, aquest dematí que ho he mirat, que a més tenim un grup de WhatsApp de tots els que hi participem, i érem 48 establiments adherits. I és una cosa que vam començar a muntar-ho la setmana passada. En què consisteix? Doncs mira, el dissabte 21, durant tot el dia, les botigues farem. En principi, posarem uns rètols als aparadors, posarem uns globus i, bueno, i és una manera que la gent, captar l'atenció de la gent. Després, coses diferencials que podem fer. Pues, un farà descomptes. Això és lliure, cadascú fa el que vol. Un farà descomptes, l'altre farà algun sorteig. Vull dir, una mica de fer caliu, que la gent recordi que a Palafrugell hi ha un bon teixit de comerç, o de petit comerç, i bueno, que se'n recordin, i que el comerç és viu, i que estem amb moltes ganes, i de tirar endavant. Encara que siguin moments difícils, és una manera de reivindicar-nos i demanar a la gent, al ciutadà, que ens apoyi. Aquesta és l'explicació de què serà aquest Shop Local Day en tot aquest seguit, que encara hi sou a temps d'apuntar-vos i els comerços de Palafrugell que hi vulguin participar. De fet, és una bona iniciativa perquè el comerç local, amb aquestes festes que tu ara comentaves, festes entre cometes del Black Friday, etc., doncs queda una mica apagat, perquè també en la pandèmia, Àngels, el que ha fet moltíssima gent és comprar a través d'internet, que ho posen tan fàcil i se n'obliden de sortir a comprar a la botiga del costat, no? Exacte, sí, i és el que intentem lluitar una mica amb això, perquè les botigues de comerç local del poble, quan va haver el confinament, també van fer un servei molt bo a domicili. Quan si fos internet, la gent ens trucava o ens enviava whatsapps i anàvem a fer les entregues, caminant amb el nostre cotxe particular. Vull dir que hem fet el mateix que pot fer un internet, però sempre donant aquests cèntims al poble, perquè és una reinversió. Si tu compres al comerç local, després anirem a sopar al restaurant local, anirem a comprar la roba, anirem a comprar de tot, i llavors és el que intentem fer, que no es perdi el comerç local. També està molt trist Palafrugell ara, diferents pobles de Catalunya, d'Espanya, no? Amb els bars i restaurants tancats. Llavors això ha fet molt de mal també, perquè clar, aquesta gent ens dona vida a tothom. Llavors hem d'intentar que la gent continuï comprant al poble, que ens apoyi una mica, que nosaltres també ens apoyarem amb ells. Farem tot el que calgui perquè estiguin contents. És difícil lluitar, Albert, contra les grans cadenes en aquest sentit, o és un altre tipus de comerç que hem de saber vendre també? És un altre tipus de comerç. Les grans cadenes t'ofereixen molt de producte, t'ofereixen a vegades un preu molt bo, però bé, nosaltres oferim un producte de qualitat, un servei molt acurat, i com ara es porta molt amb conferències i webinars, nosaltres oferim una experiència de compra. En què em refereixo al dir experiència de compra? Que no només es tracta de venir i comprar les sabates.
A vegades un client entra per la porta i com que és comerç local, comerç de proximitat, tu saps qui t'entra per la porta. I moltes vegades el primer que fas és hola, bon dia, com es troba el teu pare? Perquè tu saps que aquella persona l'han operat. Això ja, la persona que t'entra i li fas aquest petit comentari ja se sent halagada. Després, nosaltres no és un tracte tan fred, tenim un tracte més proper, aconsellem o intentem aconsellar sempre bé la gent. Vull dir, les grans superfícies tindran molt de màrqueting, però la part humana, el caliu que nosaltres intentem donar a la gent, això ells no ho poden aportar. Vull dir que això és un tret diferenciador del petit comerç. El tracte personal, l'amabilitat, després el que te compra sap que repercuteix en el teu negoci, que repercuteix en el poble. El que deia molt bé abans l'Àngels, doncs, si tu et venen a comprar, després tu pots anar a sopar en aquell restaurant, després tu l'endemà pots anar i contratar un viatge en aquella agència que també et ve a comprar. Vull dir, és una mica el feeling que hi pot haver-hi en el poble, que això a la gran superfície no existeix, vull dir, és una cosa més freda. És una mica la redistribució de la riquesa del propi poble. Si tots fem vida entre nosaltres. Àngels, estem a prop de la campanya de Nadal, ho esteu passant malament vosaltres i molts altres sectors de la nostra societat. S'han de fer coses, aquesta n'és una, però estem una mica... Oxigen està fent una feina excepcional en aquest sentit. No sé si teniu preparades més coses o com ho veieu vosaltres, com ho veus tu, en definitiva, perquè falta un mes per la campanya de Nadal. Sembla que igual ens desconfinen una mica. Bueno, ho veig difícil com està tot, però el que sempre hem d'estar amb superoptimisme i moltíssimes ganes de fer per tots, o sigui, pels clients i per nosaltres. El que deia abans l'Albert, o sigui, també tenim una altra arma amb el petit comerç, que per exemple pues, ell ven roba per criatura, si alguna persona hi va a comprar-li alguna cosa i li vol pagar a poc o li diu guarda'm això que ja vindré a buscar-ho, ja t'ho pagaré, doncs això li farà ell, no li farà pas una web ni una gran superfície. Amb el meu aspecte igual, i tots els comerciants que estem aquí oferim totes les facilitats del món perquè puguin tenir el producte que necessiten, ho puguin tenir al moment que necessiten i que ens ajudem tots. I llavors la campanya de Nadal amb moltes ganes, desitjant que obrin els restaurants i bars perquè donar una mica de vida al poble, a aquest poble i a tots els pobles, i que la gent no corri amb el cotxe, vull dir que no cal anar a Palamós, Platja d'Aro, Sant Feliu. Aquesta gent també farà les seves campanyes, cada un ha de mirar pel seu poble, i és el que intentem, que cadascú miri pel seu poble. Aquest dissabte en teniu la primera oportunitat i a més, com que no podem sortir del poble, doncs ens hi quedem tots aquí amb aquest cap de setmana, amb aquest shop Local Day, que durant tot el dia amb aquests comerços, que abans l'Albert ha comentat que eren uns 40 i escaig, més o menys, però que anirà augmentant segurament la xifra de cara a arribar el dissabte. Els veureu, ja els notareu, ha dit que hi haurà els rètols, els globus i tot el que convingui. Una iniciativa més que es ve a sumar a les que ja es porten a terme al llarg de l'any i que és una mica el tret de sortida d'aquesta campanya que l'altre dia en parlàvem també amb en Joan Vigues, el representant de l'IPEP, de com promocionar-ho. Alguna cosa més que ens vulguis explicar sobre aquest tema, Albert? Bueno, doncs res, només recordeu-vos que el dia 21 tothom, tots els vilatans al carrer, a veure les botigues i a comprar en el comerç local de Palafrugell, que és un comerç molt ric i que tenim de tot, varietat i animeu-vos a que el dia 21 ens feu costat. Àngels, un dia per passejar pel poble, no? I anar mirant. Per passejar del poble, espero que faci bon dia i si no fa bon dia, doncs no passa res, dintre de les botigues, que els atendrem encantats. Me faltava dir una cosa, volem donar moltes gràcies a l'Assumpta, que és la que ens ha fet grup aquí, a Oxigen, per donar-nos el ressò. Després la noia aquesta que organitza aquestes coses, que és la Sofia Retall, també, sí, que Sofia Mateo. Sofia Mateo és una associació que ho fa ella per petit comerç, i en Santi de Globus Festivalia, que ens proporciona els globus a un preu mòdic per tots nosaltres. Doncs ja veieu, sou un grup de gent que intenta fer les coses i que, sens dubte, això tindrà un bon resultat per tota la gent del poble. Almenys l'intent hi és i, per tant, suposo que entre tots us hem de donar el recolzament possible. Amb aquest shop al Local Day, aquest dissabte dia 21, durant tot el dia, a les botigues de Palafrugell, adherides amb aquesta festa que, com molt bé han dit els nostres convidats, és una idea que ha portat a terme l'Assumpta de Ferreteria Palafrugell, des d'aquí el nostre agraïment per ella, i que avui hem pogut parlar amb l'Albert Parals i l'Àngels Polidor perquè ens ho expliquessin. Si no teniu res més a dir-nos, ho deixem aquí. Res, Mortafolsa, el petit comerç i amunt Palafrugell.
Res, moltes gràcies, endavant i força petit comerç. Gràcies, fins la propera. Gràcies.